Bon dia, gràcies per la vostra presència i començarem aquesta roda de premsa que té com a objectiu primer presentar la imatge del festival, de l'edició d'enguany del Festival de Sitges, Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, que tindrà lloc del 7 al 17 d'octubre a la localitat de Sitges, evidentment, i que, com sempre, en els últims anys hem escollit una efemèrides, en aquest cas els 30 anys de la pel·lícula, jo crec, indiscutible del gènere, indiscutible també com a pel·lícula, com a història del cine, una pel·lícula molt polèmica en el moment del seu estrena, però que s'ha revaloritzat increïblement en el temps. És el Resplendor de Shining, de Stanley Kubrick, pel·lícula que demostra que un autor, i no crec que hi hagi un autor amb més importància o un dels més importants de la història del cine com el Kubrick, pot fer cinema de gènere, cinema de terror en aquest cas, i fer-lo com va a rodar, com va concebir el Resplendor, superant inclús els referents literaris en els que se basava, la novel·la de Stephen King, i donant al cinema de terror un dels títols d'or de la història del cinema. El Resplendor es passarà a Sitges en una versió digital i en la durada original del seu estreno nord-americà, és a dir, amb 30 minuts més de lo que s'ha vist habitualment a Europa. És a dir, que serà una versió no nova, perquè és la que sempre s'ha vist als Estats Units, però molt poques vegades s'ha vist a Europa. La imatge del festival no és un referent directe del Resplendor, però sí que està inspirada per la pel·lícula de Kubrick. L'agència China nos ha fet una composició que intenta també donar un canvi a la imatge del festival. Els pòsters dels últims anys han sigut pòsters d'estètica de dibuixo, de còmic, influenciada molt per la gràfica, i en aquest cas hem optat per una imatge fotogràfica, una imatge més realista, més minimalista, però dotada d'una estranya inquietud en la seva representació, con aquestes dues bessones que donen una referència molt suggerent, molt subtil de lo que és la pel·lícula de Kubrick i la traspassen a l'univers del mateix poble de Sitges, que sempre està posat en la imatge del festival, en aquest cas la famosa església de Sitges, que és un dels icones del joc i del nostre festival. Aquest homenatge principal al Resplendor, que serà el leitmotiv del festival i que anunciarem properament en què consistirà, no és l'únic punt de referència en el passat que tindrà el festival. Jo crec que és molt important dar a conèixer a les noves generacions les pel·lícules claus del gènere, les pel·lícules que no han pogut veure a cinema i veure-les en unes condicions de molta qualitat, ja que un dels problemes en els que ens trobem moltes vegades en el camp acadèmic i en el camp de la difusió del cinema és que les noves generacions, la gent que vol parlar de cine, vol escriure sobre cine, en un moment en què les universitats i les escoles de cine estan de moda, a vegades tenen un preocupant desconeixement de lo que és la història del cine en si i que han vist les pel·lícules en condicions no excessivament òptimes. Jo crec que una de les formes de lluitar contra la pirateria és oferir possibilitats a la gent jove de veure les pel·lícules en condicions úniques, en pantalla gran i ara en reconstruccions, remasteritzacions, projeccions de gran qualitat perquè noten la diferència de lo que és disfrutar una pel·lícula en pantalla gran i no disfrutar-la en una pantalla d'ordinador o de telèfon en una còpia agafada en un cinema. És a dir, que un dels objectius és educar la forma de veure cinema de les noves generacions, que és importantíssim i és un dels objectius de qualsevol festival i des de sempre d'aquest festival. Educar la mirada, la visió dels nous espectadors i reeducar la dels antics, perquè també està una mica perjudicada per moltes contaminacions que ens procura aquesta societat tan supertecnificada, però que donde se poden veure les pel·lícules perfectament en condicions com mai,
pero sin embargo las películas a vegades se consumeixen en condiciones paupérrimas, ¿no? Entonces això és una contradicció que crec que la gent de cinema i els mons dels festivals, de les institucions que soporten els festivals estem procurant evitar. Habrá otros homenatges, com uno més divertit, que està en la ment de tots, que s'està fent per totes parts i nosaltres també participarem. Regreso al futuro. Back to the Future compleix 25 anys, és la típica pel·lícula que va ser un èxit popular, és la típica pel·lícula dels 80, la pel·lícula emblemàtica dels 80, d'un tipus de produccions de la Amblin que van fer història i que han influït en moltíssims directors, inclús directors espanyols, i Regreso al futuro és una de les brillants produccions de Spielberg, dirigida per Robert Zemeckis, que s'han convertit al temps en un clàssic, ¿no? A més d'una trilogia, nosotros homenajearem la pel·lícula original, El Regreso al futuro, la primera part, que és la que compleix 25 anys de la seva estrena al nostre país i en general a tot el món. També tenim un tribut molt especial, un recordatori per a una de les figures més emblemàtiques del cinema fantàstic espanyol, desaparegut l'any passat, després pràcticament que va estar en el Festival de Sitges com a convidat i del que van fer un homenatge, un últim homenatge molt emotiu, és el Paul Nachi Jacinto Molina, que tindrà com a nucli principal la presentació d'un documental produït per el grup de la revista Sci-Fi, que té com a títol El hombre que vio llorar a Frankenstein, donde moltíssimes personalitats del cinema fantàstic, no solament espanyol, sinó internacional, John Landis, Mick Garris, Joe Dante, parlen i comenten la trajectòria del director i actor espanyol. També habrá un recordatori per a Psicosis, Psycho, Hitchcock, no tinc que dir res més. 50 anys de quizá una de les obres maestres més indiscutibles de tots els temps, una pel·lícula que és bàsica per comprendre el cinema. Passem a lo que serà una mica un avançament de la secció oficial Fantàstic, tant en la part de competició internacional com la de Panorama, que com anunciarem també tindrà un cert aspecte competitiu aquest any. Primerament, la vocació del festival per oferir cinema asiàtic de gran qualitat, de màxima actualitat, amb clàssics, noms que són clàssics en el cinema actual, com és el cas de Takeshi Kitano, presentarà la pel·lícula en el festival Outrage, un retorn de Kitano a les pel·lícules de Yakuzas, en aquest cas d'una violència absolutament extrema. És a dir, cap pel·lícula de Kitano ha arribat on ha arribat Outrage. És una pel·lícula molt propera a la violència de Saw, més que a la violència d'altres pel·lícules del director i actor japonès. És realment sorprenent, és una pel·lícula de violència absolutament abstracta, pràcticament l'argument és lineal i es dedica a ser una reflexió sobre la violència institucionalitzada en certs grups com són els Yakuza o els grups molt semblants en el panorama del Japó contemporani. Otro clàssic és Zhang Yimou, que lo tindrem a Sitges, no a Zhang Yimou, no està confirmat, però sí a la pel·lícula, una pel·lícula va passar per el Festival de Berlín, A Woman, a Gun and a Noodle Shop, una comèdia surrealista basada en el clàssic de los hermanos Coen, Sangre Fácil, és un remake de Blood Simple, un remake absolutament de gènere fantàstic, absolutament divertit, i una de les pel·lícules més estranyes i diferents del panorama cinematogràfic d'aquest any. També en nostra vocació de defendre primer el cinema català, els autors catalans, el cinema que se fa des d'aquest país i també des de l'estat espanyol, i seguint una mica el que l'any passat va suposar la demostració que hi ha gent que s'ha anat a Hollywood i que està fent pel·lícules en Hollywood de gran producció i que tenen un futur amb nom català o espanyol, igual que l'any passat van tenir Orphan del Colet Serra o van tenir Infectados de Carriers de los hermanos Pastor, aquest any tindrem The New Daughter, la pel·lícula de Luis Alejandro Verdejo, protagonizada por Kevin Costner, una pel·lícula de terror intel·ligent, una pel·lícula de terror suggerent en l'estil de les pel·lícules del Jacques Tourneur de los anys 50, pel·lícula molt diferent al cinema de terror que arriba a les nostres sales habitualment.
També, possiblement, sempre que fem aquestes rodes de premsa i sempre que espereu el festival, últimament espereu aquesta pel·lícula xoc, l'anunciament d'una pel·lícula que realment, probablement, molts de vosaltres i molta gent no acabarà en la sala, com va passar con Màrtirs l'any passat, fa 2 anys, o algun títol d'aquest estil. Aquesta vegada no vindrà de França, no vindrà dels Estats Units, vindrà de Sèrbia, un país que aquest any mostra el seu potencial en el cinema de terror i el cinema fantàstic. No serà l'única pel·lícula sèrbia present al festival, però que sí serà la més comentada. A Serbian Film. A Serbian Film és probablement, i lo dic perquè l'he vist, una de les pel·lícules més problemàtiques de veure, més polèmiques que s'han vist en els últims anys en el panorama del cinema mundial. És una pel·lícula sobre la pornografia clandestina en Sèrbia, una pel·lícula que arriba on mai ha arribat cap pel·lícula en qüestió d'imatges i que provocarà probablement una polèmica molt tancada i molt fort al festival, com l'ha fet en Austin, que és en el Festival de Cine Fantàstic d'Austin, o l'ha fet en tots els llocs on s'ha passat, on la polèmica ha arribat moltes vegades a ser bastant problemàtica. Serbian Film jo crec que és una pel·lícula que té que estar al festival, la defendem totalment, i no és un producte solament gore o polèmic, sinó que és una impactant reflexió sobre el tema de les conseqüències de la guerra que va, la confrontació de l'antiga Iugoslàvia, i des del punt de vista dels perdedors d'aquesta confrontació, que va ser els sèrbios, i com aquesta guerra ha deixat el panorama social de molta gent en la Sèrbia contemporània. És una pel·lícula, de totes maneres, feta des de l'òptica del fantàstic i del terror. No és una pel·lícula que sigui un drama social, ni molt més. És una pel·lícula de terror onírica i moltes vegades totalment fantàstica, en molts moments, i gràcies que sigui fantàstica, perquè si realment és realitat seria pitjor. També agafarem la moda en estas fronteras, lo que té el fantàstic con el cinema negre, la moda de la generació escandinava, que està fent novel·les molt semblants a lo que els aficionats al terror denominaven giallo, les novel·les de misteri italianes, que luego van crear un gènere molt popular a partir del Dario Argento i altres directors. Pues ara aquesta moda està situada en Suècia, en els països escandinavos, i l'últim boom d'aquesta moda és un autor que és Jim Lapidus i la seva obra Easy Money, Dinero Fácil. Easy Money és el gran èxit de Suècia en els últims anys, una pel·lícula que ha posat en relatius apuros, però sí que ha estat ahí al costat d'Avatar com la pel·lícula més taquillera de l'any en Suècia, i la tindrem també en el festival. És el Nou Millennium, una pel·lícula també que juga a los espais onírics, al cine negre i al cine d'acció d'una manera absolutament trencadora i molt moderna. El més cine asiàtic, tenim una de les pel·lícules d'autor, Pan Ho-cheung, és un director que ha estat en Sant Sebastián, en Cannes, en Berlín, i en aquest moment també l'ha donat per fer pel·lícules de terror. I Dream Home és una de les pel·lícules de terror més interessants en aquest moment perquè tracta de la crisi econòmica. La primera pel·lícula de terror feta en el món sobre el tema de la crisi econòmica i sobretot de la crisi immobiliària. És una pel·lícula de com deshacerse de la gent que viu en un piso, en un bloc de pisos, para que baixi el preu. I les maneres en què té la protagonista d'arreglar la crisi econòmica és absolutament una solució molt sanguinolenta. També en aquest any donarem pas a cinematografies poc habituals a Sitges. La turca, que és una cinematografia emergent. Se parla molt dels països emergents i de les cinematografies emergents. La turca en els últims anys en festivals com Cannes ha tingut una representació amb pel·lícules amb molts premis, molt suportades per festivals en tota la xarxa de festivals, però Cosmos, que és la pel·lícula que nosaltres hem escollit, de Reha Erden, és una pel·lícula que tracta l'imaginari i el fantàstic des d'un punt de vista del paisatge turc d'una manera absolutament poètica i que recorda molt al Tarkovsky i al Angelopoulos d'altres temps. Tenim també coses rares, molt rares. Tenim pel·lícules que tracten de bruixes en un ambient gay, en un ambient juvenil, tota la vegada, i
Si os dic el nom del director lo entenderéis ràpidament. Greg Araki. Greg Araki torna a Sitges, una de les pel·lícules més, jo crec que la millor pel·lícula de la seva carrera, una pel·lícula visualment increïble, visualment espectacular, Kabum, pel·lícula que va estar en el Festival de Cannes, i que demostra l'evolució d'aquest director des de les primeres pel·lícules que Sitges havia programat en els 90 fins a aquesta Kabum, que és una mena de musical, pel·lícula gay, Donnie Darko amb bruixes i un punt de David Lynch, una barreja absolutament delirant. Otra pel·lícula estranya és Rubber, del francès Quentin Dupieux, un DJ famosíssim en el seu país i que ha fet una pel·lícula sobre un pneumàtic assassí, una roda de cotxe assassí, tal com ho dic. És una pel·lícula sobre un pneumàtic abandonat que té poders telequinètics i assassina la gent a distància. Ese es el tema de la película, el resta es para verlo, para creerlo. Jugant també amb els països emergents, el festival està molt content realment aquest any de que al fin hem trobat pel·lícules latinoamericanes de qualitat fantàstiques per aportar al festival. És una de les mancances molt graus que teníem en aquest festival, no trobàvem pel·lícules latinoamericanes de qualitat. El cine latinoamericano estava molt de moda en festivals com San Sebastián, com Cannes, com Venècia, i no trobaven aquestes pel·lícules de referència fantàstiques per aportar-les a Sitges. Aquest any sí. De moment hi ha dues. Una mexicana, Somos lo que hay, una pel·lícula que dona una visió del México, de la ciudad de México, tan horripilante o tan dura com la de Iñárritu de Amores Perros, però con un component fantàstic molt especial, que és el tema del canibalisme. I La Casa Muda, de Gustavo Hernández, que ve de Uruguay, es decir, que no es una pel·lícula fantàstica que venga de Uruguay, es una novedad, y además que vingui con la capacidad de sugerencia visual que té el Gustavo Hernández. La pel·lícula és un pla seqüència de 75 minuts i una pel·lícula de terror, una pel·lícula de fantasmes feta en un solo pla. És una pel·lícula absolutament experimental i, atenció, una de les pel·lícules que probablement donen més que un sobresalt a los espectadors de Sitges, y lo dic porque en Cannes va ocurrir y té 3 escenas absolutamente aterradoras. En el cine americano, evidentemente el norteamericano, Hollywood, el cinema norteamericano tiene la presencia en Sitges, pero tiene una presencia desde el punto de vista de la referencia. El cine actual norteamericà està fent moltíssims remakes, moltíssimes seqüeles, i evidentment una de les pel·lícules més importants dels últims anys en el cinema fantàstic ha sigut Déjame entrar. I tenia que arribar el remake. El remake és Let Me In, una nova versió del clàssic ja suec, però que sorprendrà a molts. És un remake amb moltíssima intel·ligència i moltíssima sensibilitat, dirigit per el Matt Reeves, del que tots hem disfrutat del Cloverfield, la pel·lícula produïda per Abrams, i les protagonistes, la Chloe Moret de Kick-Ass i el noi de La Carretera, que l'any passat va ser la cloenda del Festival de Sitges. I després tenim també una de les pel·lícules que no s'ha estrenat en aquest moment en Estats Units, ho farà a final d'agost, però que segurament se convertirà en el fenomen de terror de l'estiu en el país nord-americà i probablement en Europa. The Last Exorcism, una pel·lícula rodada a l'estil del documental Verité, però, cuidao, no estem parlant de la Paranormal Activity. Aquesta pel·lícula és una visió aterradora de l'Amèrica profunda americana, de la zona de Louisiana, una zona molt polèmica en els últims anys pels desastres naturals i per la situació realment preocupant econòmicament que té, i és una visió del fanatisme religiós en el país nord-americà absolutament realista, i una pel·lícula de terror de satanisme. És com molts crítics estan dient ja, el exorcista 2.0, és a dir, el exorcista per a la generació 2.0. Ja han anunciat que algun aconteciment de Sitges, s'ha anunciat que tindrà la pel·lícula guanyadora del Festival de Cannes, Uncle Boom Who Can't Recall His Past Lives, el títol en tailandès no me lo sé, del Apichatpong Weerasethakul, uno de los directors amb més projecció en aquest moment en el món. Sitges va a ser pioner en el descobriment d'aquest director, programant en Seven Channel fa uns anys Tropical Malady,
i torna a una pel·lícula que ha guanyat Cannes i que és una pel·lícula fantàstica, de començament al final. Una pel·lícula de fantasmes, zombis, homes llop, homes món, simis, gent, peixos que parlen, hi ha de tot. És a dir, una pel·lícula que demostra la capacitat visual i intergenèrica, interartística d'aquest director, barreja perfectament l'art contemporani en el cinema i és una pel·lícula que a Tim Burton en el Festival de Cannes le va entusiasmar i va ser uno de los promotors de la Palma d'Or, juntament al Víctor Erice, nuestro gran Víctor Erice, que hi era també en el jurat del festival francès. I han anunciat la inauguració del festival a Los Ojos de Julia. El festival aposta una vegada més per el cinema català, el cinema fet des de Catalunya, un cinema comercialment molt atractiu, de molta qualitat. Jo crec que en els últims anys el festival ha sigut el foro de llançament perfecte per al cinema català i que tenim la sort que a més molts productors estan confiant en la producció de gènere fantàstic en èxit. En aquest cas és una producció Rodar y Rodar i Antena 3 i Universal Pictures, produïda o presentada per Guillermo del Toro en el mateix estil que El Orfanato i protagonizada també per la Belén Rueda, una pel·lícula de misteri, de terror, que és jo crec que un estupendo inici per al festival, però no se quedarà ahí a la producció catalana. Tindrem també l'Agnòsia de l'Eugenio Mirá. Cuidado perquè és molt interessant i nos agrada molt que Guillem Morales, que va presentar El habitante incierto en Sitges en el 2004 i Eugenio Mirá, que va presentar The Birthday en el mateix any, tornen amb produccions 6 anys després moltíssim més importants, amb moltíssim més pressupost, el que demostra que els bons directors, els talents emergents no queden oblidats en aquest país. Han triat una mica, però tornen amb dues produccions realment grosses i realment importants. També tenen una producció més independent, catalana, molt interessant, una pel·lícula que reflexiona sobre los límites del arte, que es 14 días con Víctor, una película del Román Parrado, película catalana producida por Arcadia, con estupendas interpretacions i una pel·lícula realment interessant des del punt de vista que parla d'aquests límites entre l'art més extrem i la realitat. Digo excelentes interpretacions porque hay un personaje protagonizado por Ferran Audí que serà uno de los dolents oficials del Festival de Sitges aquest any. Tindran les seccions habituals del festival, les paral·leles, les seccions que últimament han donat un prestigi i una personalitat al festival, principalment Noves Visions. Noves Visions va ser la secció que més ha crescut al festival l'any passat, més d'un 20% d'espectadors, i que ha demostrat que el cinema fantàstic se pot escriure en un altre estil, des del punt de vista de l'autoria, de l'experimentació, inclús del documental, que això és un tema de los que estem molt orgullosos de que un festival fantàstic hagin tingut èxit documentals, que és una mica algo molt difícil d'explicar, però que al final la gent l'ha afectat i el resultat està a la vista de tots. La secció s'obrirà com un experiment visual que és Catfish, de Ariel Schumann i Henry Jost, una pel·lícula que ha triomfat a Sundance i que obrirà també una línia transversal de programació molt interessant en la qual se posarà a debat les noves tecnologies, les noves formes de comunicació virtual, les xarxes socials, en una sèrie de títols que se podran veure en Noves Visions, també en la secció oficial, que irem anunciant però que tindran moltíssim impacte en l'espectador. Nosaltres volem obrir aquest debat sobre la forma nova de relacions mitjançant les redes socials, internet, xats, etc. Catfish és la pel·lícula que obrirà aquest debat. Tindrem vers coneguts com el Harmone Corine, en Transhumpers, otra de les pel·lícules que serà polèmica en el festival. Tindrem documentals, no ficció, com La boca de Lupo, de Pietro Marcello, una reflexió molt a l'estil de Terence Davies sobre el passat, sobre la influència del passat en les nostres vides. Documentaris, com la pel·lícula belga Vampires, o històries dentro de la secció o subsecció Discovery, pel·lícules molt independents
que reflexionan sobre el fenómeno de los serial killers, como lo va a hacer Ramírez fa uns anys, como es la película de Gerard Johnson, Tony. Tindrem també pel·lícules, passes especials. Jo he volgut, com a director del festival i del comitè de selecció, recuperar una pel·lícula que s'ha estrenat molt breument a Catalunya, que és una iniciativa molt interessant que barreja la promoció i l'art cinematogràfic, que és Finisterre del Sergio Caballero. És una pel·lícula absolutament fantàstica que tindrem al festival en una sessió dentro de Nuevas Visiones, aunque se haya estrenat, evidentment, fora de competició, però que volem recuperar perquè molt poca gent ha tingut la sort de disfrutar d'aquesta, que probablement sigui una de les millors pel·lícules fantàstiques espanyoles d'aquest any. I títols de Noves Visions, la sorprenent Sound of Noise, de procedència sueca, Red, White and Blue, del Simon Rumley, que ja havia estat present al festival en la mateixa secció, la italiana La doppia hora, una mena de Shyamalan italià, que també estem molt contents d'haver agafat una pel·lícula italiana de qualitat, perquè és complicat, desgraciadament, en el gènere fantàstic, un país que havia donat grans directors al cinema fantàstic, ha perdut aquesta influència de l'imaginari en la seva producció, però La doppia hora demostra que és possible fer cinema italià de gènere en qualitat. I, atenció, agafant el tema de l'exotisme, una pel·lícula de Kazajistán, Straight, una pel·lícula de terror de Kazajistán, realment de terror i de gènere, és a dir, una pel·lícula molt sorprenent. Dintre d'aquesta lectura transversal del tema de les xarxes socials tenim pel·lícules del Hideo Nakata, com Chat Room, o un documental sobre la vida, la Second Life, les experiències sobre Second Life, en títol molt evident, Life 2.0. En la secció Animat, evidentment, tornaran els curtmetratges, tornaran les pel·lícules d'animació d'autor, tant europees com nord-americanes com de totes les nacionalitats, i evidentment el cinema japonès, l'anime. La pel·lícula emblemàtica de l'anime 2010 és Welcome to the Space Show, del Koji Masunari, que serà a Sitges, i que és una mena de Summer Wars, però versió 2010. Juga una mica aquesta nova tendència en el cinema japonès d'animació, de molt teenager, molt juvenil, barrejant la ciència-ficció i les experiències de la gent jove al Japó. Orient Express, que passarà a denominar-se a partir de la secció Casa Àsia, tendrá como protagonista, tendrá como iniciar la seva andadura en el festival la segunda part de la pel·lícula que va guanyar l'any passat, Ip Man 2, una pel·lícula del Wilson Yip amb l'estrella de les arts marcials, el Donnie Yen, que inaugurarà la secció, repeteixo, perquè és una, jo crec que és superior seqüela a l'Ip Man original i perquè l'original també va guanyar l'any passat la secció. I, a part de moltes pel·lícules en aquesta secció, és a dir, les que ja anuncien, tindrem la pel·lícula Clash, que, repetint el tema de l'exotisme, és la primera pel·lícula d'acció produïda íntegrament al Vietnam. Una pel·lícula que obre fronteres en el ja important territori de producció que representa el sud-est asiàtic. Sitges també tindrà 3D, evidentment. Es decir, y además obrirà un debat sobre si 3D de post-post, si 3D d'inici. Volem obrir aquest debat i presentarà una sèrie de produccions internacionals que estem tancant en aquest moment, rodades o postproduïdes a 3D. Això tindrem de tot. Però quizá la més important per nosaltres és una producció a mig camí entre Catalunya i Galícia, que és l'Apòstol, cuya versió definitiva es presentarà. És una pel·lícula de stop motion, és una pel·lícula en 3D amb ninots i que també té la importància per nosaltres que és un dels últims treballs del Paul Naschy posant la veu d'un dels personatges de la pel·lícula. No nos olvidem de les seccions com Seven Chance, Setmana de la Crítica, que estarà present en una pel·lícula d'inauguració importantíssima, La reconstrucció de l'infierno de Henry Clouzot, un documental del Sergi Bromberg i la Rosandra Medré absolutament fascinant. Tindrem també les sessions retrospectives, evidentment, aquestes retrospectives molt especials de Sitges, que no fem grans retrospectives en número, però sí dediquem a aspectes importants de la producció fantàstica, com els altres fantàstics, recuperant noms de gènere espanyols i catalans
que no estaven considerats com noms de gènere però que són molt importants per a l'evolució del gènere en Espanya i en Catalunya. Aquest any tindrem una còpia absolutament nova que estrenarem al Festival del Bosque del Lobo, de Pedro Olea, que també la utilitzarem com a homenatge pòstumo al gran José Luis López Vázquez, uno de los grans noms del cinema espanyol i uno de los grans noms del cinema fantàstic espanyol. Recordem La cabina, de Antonio Mercero, recordem No es bueno el hombre que esté solo i aquest El Bosque del Lobo, una de les millors pel·lícules fantàstiques i de terror del cinema espanyol. Tindrem un cicle dedicat al cine i al temps, la relació entre cinema i temps, en relació a l'homenatge a Regreso al futuro, donde evidentemente celebrarán los 50 años de Time Machine, la película de George Pal, basada en la novela de H.G. Wells. Y para los més aficionats més radicals, Midnight Stream, evidentment. Jo crec que la pel·lícula més extrema del festival està en secció oficial, el Serbian Film, però bueno, cap pel·lícula de Midnight Stream arribarà al potencial extrem de Serbian Film, però tindrem pel·lícules com Slice, una pel·lícula tailandesa que déu-n'hi-do, Primal, australiana, The Violent King, una pel·lícula també molt radical en els seus plantejaments, i també tenen l'humor una mica freak, no solament és violència, és Midnight Stream. Norwegian Ninja, ja ho diu tot en el seu títol, el ninja de noruego, és una pel·lícula absolutament en aquest estil. Un any més, bueno, como colofón aquest Midnight Stream en el Maratón de Zombies, que lo tendrán junto a la Zombie World aquest any en el festival, el Maratón de Zombies tendrá un host de luxe, el Berto, Zombie Berto, mejor dicho, el colaborador Andreu Buenafuente en el programa de la Mitjanit de Buenafuente, que estarà caracteritzado com un zombi i farà un monòleg de 40 minuts abans de la projecció de els seus web episodis del Terrat TV que se poden veure en aquest moment. Serà un especial interactiu, molt divertit, en un ambient, suposo, de festa, de disfraços, de festa, de celebració del fet de convertir-nos tots en zombis. Esperem que no sigui veritat, perquè a vegades dona la impressió que som una mica zombis tots, però que serveixi d'al·legoria, de reflexió de per què el tema del zombi és tan important en la nostra societat en aquest moment i en molts diferents aspectes de la societat, no solament el cinema, la literatura, la representació artística, etc. Com diu Alberto, serà humor zombi para público zombi en un dia que ja anunciarem quin dia serà, que serà absolutament de morts vivents al Festival de Sitges, com sempre. Les col·laboracions de sempre en català, films i televisió. Donem les gràcies també a Catalan Films per les seves iniciatives. És bo i no és molt normal que la gent doni iniciatives. Catalan Films lo fa i lo fa molt bé, i en aquest cas farem una interessantíssima repetició d'aquest debat entorn que connecta amb el que he dit abans de les xarxes socials, d'internet, una reflexió sobre el món dels videojocs, de l'audiovisual privat que ara s'està creant d'una manera massiva, y del 3D y temas como el code hunting. Es decir, es una sinergia total con la nuestra pretensió d'oferir un debat visual en les sales transversal del tema de les noves formes de comunicació, i estem molt contents que han agafat aquesta sinergia, que ha sigut molt automàtica, a més, perquè Catalan Films portava ja 2 anys fent això i ara nos hem trobat con una important quantitat de pel·lícules que tractaven el tema. La sinergia és pràcticament perfecta. I també un focus transversal en 2 països a nivell de cooperació de producció, de cooperació en la producció, com s'ha fet en altres edicions del festival. Aquest any les escollits per Catalan Film ha sigut Brasil i Itàlia. Brasil, una de les cinematogràfies emergents de les que parlaven abans, i Itàlia, que, repeteixo, aquest any, ja l'he dit, té representants en el festival per primera vegada en molts anys. La pel·lícula La doppia hora o el documental de ficció La boca del lupo, 2 pel·lícules que seran presents en les seccions oficials Nova Visions i que il·lustraran, per el moment, il·lustraran potser una pel·lícula més, en aquest moment estem en procés de selecció, aquest focus transversal entorn al cinema italià. También nosotros posarem nuestra aportación especial a aquesta aportació de Catalan Films entorn a Itàlia i donarem una visió de lo que ha sigut la producció italiana de gènere en els 80 i en els 70. Una producció
molt important que s'ha exportat a tot el món i farem poques sessions, però un Greenhouse a la italiana, amb 4 pel·lícules que estan ara terminant de tancar, 4 pel·lícules típiques de los anys 80 de terror i ciència-ficció i fantàstic italià, amb presència de directors o d'algun actor típic d'aquesta època. Els que esteu molt posats en això ja estaréis pensant en 3 o 4 noms probables. I també una presentació d'una còpia remasteritzada del gran clàssic del cinema italià de terror, jo crec de los 70, el més important, que és El Suspiria del Dario Argento. Una pel·lícula que ara s'ha reconstruït i que tindrà el festival en vocació d'aconteciment. Una vegada més, otra col·laboració important pel festival, la que fem con el Carnet Jove, con el Institut de la Joventut, el Jurat Carnet Jove. Ja sabeu que un grup de gent seleccionada, joves, és molt important la paraula jove. Al principi d'aquesta intervenció he dit l'educació i la mirada de la gent jove nos interessa molt, la forma de veure i d'entendre el cine de la gent jove nos interessa molt, la seva opinió, i jo crec que en els anys que hem col·laborat en el Carnet Jove s'ha enriquit molt la percepció del festival entorn als premis que donava la gent jove. A vegades, sorprenentment, totalment diferents a los de la secció oficial i a vegades coincidint molt. És a dir, que la lectura posterior és molt interessant. Dono les gràcies també a aquesta col·laboració un any més de formar el que hi ha 6è jurat del Carnet Jove. Evidentment queda el Brigadún, hi haurà Brigadún, hi haurà un Brigadún com sempre, amb les seves seccions, una secció gratuïta que per als més fanàtics del gènere, i també anunciar una col·laboració extrafestival, que és una tendència que estem intentant portar el festival fora de les fronteres, no solament de Sitges, sinó també, si es pot, de la mateixa Catalunya, donar a conèixer el nostre nom i la nostra vocació de fer cinema fantàstic i d'il·lustrar una sèrie d'autors que són importants per a la cinematografia internacional i nacional, i fent col·laboracions. La col·laboració més important que ja hem tancat és en el festival de Benicàssim, Heineken, que harem una presentació d'una pel·lícula que va triomfar l'any passat a Sitges, Splice, el cuyo preestreno se farà a Benicàssim el 30 de juliol, gràcies a la col·laboració també per una empresa també catalana que és Vértice Cine. I això, molt més, serà Sitges 2010, evidentment això és un avançament, no podem dir molt més, estem treballant per a fer el festival millor possible i això són unes línies programàtiques, unes línies que crec que ja donen una visió de lo que serà Sitges. Repeteixo, un festival marcat per l'exotismo, marcat per el debat sobre la informació virtual, sobre les formes de comunicació virtual, com sempre presidit per el cinema del nostre país, que obrirà el festival, i el cinema del nostre país, que tindrà representacions, evidentment, en la secció oficial. La pel·lícula guanyadora de Cannes és una pel·lícula amb importantíssima participació catalana, de la productora Luis Miñarro, és a dir, això queda clar, és una pel·lícula que la presentem per la seva qualitat i també perquè és una pel·lícula feta des d'aquí, amb vocació internacional, amb vocació molt llunyana, una pel·lícula sobre la mitologia de Tailàndia, i un festival que tindrà com a punt també interessant el futur, però una mirada al passat, una mirada a la recuperació d'aquella memòria històrica cinematogràfica que els joves, repeteixo, tenen que veure al cinema, en qualitat, i desterrar d'una vegada aquest consum de cine de baixa intensitat o de dolenta intensitat que està donant resultats molt preocupants, no solament a la indústria, sinó també a la forma d'entendre el cinema, a la percepció del cinema per la gent jove, i el cinema és algo molt gran per ficar-lo en una caixa petita on se ve molt malament. Així que reivindiquem el cinema en mayúscules i reivindicarem sempre el cinema sense cap tipus de limitació de com s'està ara desgraciadament consumint
en conseqüència, repeteixo, dolentes per a la indústria i dolentes per als mateixos receptors del missatge. Res més, gràcies, i ara obrem un torn de preguntes. A veure, algo m'he oblidat. Evidentment, no m'he oblidat. L'agradeciment a l'ESGAE. L'ESGAE nos dona aquesta sala, nos cedeix aquesta sala tots els anys, és una col·laboració que sempre estem molt contents, i en relació amb el que acabo de dir, tenim una secció que és nova autoria, que es fa en l'ESGAE i en les escoles de cinema. I sense aquesta voluntat de participar de la gent jove, del cinema jove, del nou talent, i de ficar-lo dintre d'un sistema que no és reprimir-lo en absolut, sinó és donar-li les condicions perquè puguin arribar a la indústria i al coneixement del públic, el cinema, sin ese suport i esa educació, desgraciadament morirà. Entonces, nosaltres tenim l'obligació, com tots els festivals del món, i tots ho fan molt bé, nosaltres també, d'obrir la porta als nous talents i a la gent que fa possible la nova generació de talent, que són les escoles de cine, en suport a l'ESGAE. Moltes gràcies a tots, a l'ESGAE, per aquest també espai. I ara sí, donem el pas a les vostres preguntes, que contestaré sempre que no sigui donar informació que ara no puc.